A continuació té la paraula la portaveu del Partit Socialista, Marta Moreta. Hola, bona tarda. Primer de tot agrair al Gerard la seva intervenció. Jo estic realment contenta que ell hagi pogut vindre a explicar tot el que estan treballant a la Universitat de Vic. Penso que les diferents universitats treballen molts estudis i de vegades tenim molta informació però no acabem de conèixer exactament què és el que s'està treballant i per tant primer de tot agrair que es faci una síntesi tan ràpida del que s'està treballant perquè ens dona coneixement i aprofundim sobre el tema. Dels 7 grans blocs que ha estat explicant el Gerard, penso que és important tot aquest treball de la manca d'informació. Estem a l'era de la informació i, en canvi, en aquest moment ens trobem que la informació de vegades no és suficient en determinats col·lectius i aquest és el cas del col·lectiu LGTBI. Per tant, hem de fer un gran esforç perquè aquesta manca d'informació arribi a tota la població. Crec que seria bo que tot el segon bloc que has apuntat, que era tot el tema de cooperació de les diferents institucions, aprenguéssim, ja ho poso així, aprenguéssim a col·laborar de forma més unida, perquè sovint hi ha estudis diversos que segurament s'apropen molt el que està fent un dels altres i dupliquem aquesta feina i no som capaços de posar-ho tot conjunt i de treballar-ho de forma conjunta. És veritat que cada vegada això s'aconsegueix més, però encara estem molt lluny, perquè cada municipi, cada població, cada organisme, cada comunitat, tothom treballa a la seva forma i, per tant, estem perdent aquí una forma de treball que podríem aprofitar. En quant al tema de l'apartat laboral i l'educació, penso que hi estic plenament d'acord amb el que has explicat. No es pot dividir. Segurament hauríem de treballar de forma conjunta i relacionada tots els temes de gènere i de LGTBI. I, per tant, és un altre dels factors que s'haurà de treballar intensament per arribar a aquest objectiu. És veritat que no es poden diferenciar aquestes desigualtats amb el col·lectiu LGTBI per raó d'origen, per LGTBI, per gènere. Segurament hauríem de treballar de forma conjunta. Estic d'acord també amb el que has estat comentant i, per tant, aquí també coincidiríem. El grup parlamentari socialista està plenament d'acord amb aquest aspecte. I també en la part més mèdica de la patologia, de com es reben el col·lectiu LGTBI en les diferents institucions sanitàries d'aquest país, com es reben, com es tracten i de la manera que es tracten, que aquí podria haver-hi un debat extens de que segurament encara estem anys llum del que tocaria treballar. I finalment m'agradaria acabar només amb la part del territori. És important que avui el Gerard, que ve de la Universitat de Vic, ens expliqui això perquè no sempre són les universitats més grans les que estan treballant i de forma correcta tots aquests estudis sobre els col·lectius diversos, en aquest cas el de LGTBI, i per tant és important que en els territoris petits hi hagin estudis perquè la gent se n'adoni que allà també hi passen coses, que no passen només a les àrees metropolitanes i a les grans ciutats, sinó que els problemes també sorgeixen en els petits municipis i, per tant, hem de fer un gran esforç per conèixer tot el que hi ha en la nostra població, en aquesta ciutat gran que és Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.